El llibre és una recopilació de els articles i les columnes que faig a Escric en el Levante des de l'any 2011. Tenen cinc eixos motivadors: un, aclariments lingüístics, reivindicació de paraules genuïnes, perdudes i no incorporades al valencià culte, la lluita contra les interferències, les traduccions defectuoses i una certa crítica a la normativa. Una interferència és l'ús que s'està fent últimament del verb portar en el sentit de temps. Per exemple, en castellà és correcte dir llevo 2 hores esperándote, però en valencià no és correcte, porte 2 hores. El verb portar no és temporal, el temps no el portem. S'ha de dir, estic 2 hores esperant-te, ja fa 3 hores que estic esperant-te, fa 50 anys que treballo a l'empresa, però mai porto 50 anys a l'empresa. I el que hauria de fer és potenciar això, potenciar dins de la unitat de la llengua, que quede ben clar això, però dins de la unitat de la llengua el que alguns lingüistes, inclús catalans, plantegen. És a dir, a Catalunya se plantejava fer un model composicional, mescla de català, valencià, balear, però predominant, molt predominant, el català oriental, el de Barcelona, però això no té èxit, perquè això se rebutja, els mateixos catalans rebutgen això, però és que és normal. És a dir, una cosa és la llengua literària i una cosa és la llengua en altres èpoques, però en una llengua de mitjans de comunicació l'oient no ha de tindre problemes d'enteniment, i de la mateixa manera que en TV3 no s'han de sentir excessivament paraules mallorquines o valencianes, així igual. És a dir, dins del conjunt, la gran majoria és coincident, està clar, que de 100 paraules, 90 coincidim, però les 10 que discrepem, deixem que les 10 que no són igual, no anul·lem una. I quina s'anul·la? Les nostres. I això, el que n'hi ha aquí, opina el treball que està fent Abelard i altres, Emili Casanova i sobretot l'acadèmia, van en el camí de fomentar un estàndard valencià dins del conjunt de la llengua. De la mateixa manera que n'hi ha un estàndard americà, o dos, això ja no ho sé, no front, sinó al costat de l'estàndard anglès continental, o està el model i l'estàndard argentí, i Uruguai podria ser enfront o al costat del colombià o el mexicà o l'espanyol o el castellà. Mira quina contradicció. Nosaltres tenim 60, bueno, vora 100, entre formes lexives, de ses diacritis, de paraules, mora, mora, dona, dona, un accent, no? Bé, a partir d'ahir n'hi ha 300 parelles o 400 de paraules que no portem decidit i ens entenem, per exemple, cap. Quantes excepcions n'hi ha de cap? 4 o 5. Cap allà, el cap. El cap de redacció. El cap de cap a cap, dirien moltes, i no es posa l'accent, ens entenem. Mira la paraula port. Port, que pot ser de portar, del port de la persona. Pot ser port de muntanya, pot ser port de mar. I no em porto. Així n'hi ha 400. De la mateixa manera que ens entenem. Jo veig un poc necessari el què interrogatiu, perquè en el què interrogatiu tu fas la variació, és a dir, n'hi ha una variació respecte al què no interrogatiu, i com que el fem parlant, sí que està bé que s'accentua, però i prou. Bé, i si a cas el sí, accentua el sí afirmatiu, perquè a més és innecessari. Si el castellà està simplificant-ho tot, una llengua que és que plen 4-6 milions i que va simplificant-se, per què la nostra, que és la minoritzada, ha de ser més complicada la normativa que la que la minoritza? Per això estem alguns lluitant per fer canvis.